Soy Elena Prokhorova, directora Coro San Carlos ya hace 4 años. Este año celebramos aniversario, este coro tiene 70 años. I això ho podem comptar gràcies a socis fundadors d'Eulària Sargentera, en Miquel d'en Andreu, la Margalida d'en Arribas, la Catalina d'en Salvador, els germans Agneta, Joan i Margalida de Can Joan d'en Marc, la seva cosina Catalina de Can Marc d'en Joan d'en Marc, en Vicent de Ribes, conseguirás, mai.